Ara parlarem d'ACAF. ACAF és una associació de comunitats autofinançades. És una associació que promou la creació de comunitats autofinançades, és a dir, comunitats de persones amb escassos recursos que es poden autofinançar i accedir a crèdit sense cap ajuda externa. Ens en parla en Arnau Galí. Bona tarda de nou, Arnau. Bona tarda, i no tenia gens previst parlar-vos de les comunitats autofinançades, Però la pregunta és fàcil. Ah, quin susto! Com s'organitzen les ACAF? Jo no tenia previst, ja us dic, repeteixo, jo soc conscient, o sigui, conec una mica les comunitats autofinançades, però no tenia previst parlar-vos-en, avui. Tirem endavant igualment? Sí, home. Vale. Les comunitats autofinançades, jo crec que, malgrat no ser-ne expert, el que fan provenen sobretot de l'Àfrica i tenen un fort component de les comunitats femenines. Són comunitats que les dones africanes ja feien i fan des de fa molts anys en tant que responsables una mica del que té a veure amb tot allò domèstic, doncs el que fan és ajuntar diners. Cal dir que cada CAF té la seva manera de funcionar. Llavors, el que fan és ajuntar diners a poquet, per exemple, un cop al mes, que són les maneres temporals que tenim de regir-nos, doncs un cop al mes cada una posa, per exemple, 10 euros. Són comunitats que són més o menys finites i que tothom les coneix, es basen molt en la horitzontalitat i amb la confiança i el suport mutu. Llavors, per exemple, van dipositant un número rodó cada una, 10 euros al mes durant diversos mesos, i en el moment en què alguna té una urgència, doncs ho parla en aquesta comunitat autofinançada i el que fa la comunitat és decideix quants diners li deixa i en quines condicions. És així de senzill, però clar, això requereix d'una gran confiança mútua, un gran suport mutu, una gran responsabilitat també per part de cadascú, i això també comporta, per exemple, unes grans penalitzacions, per dir-ho d'alguna manera, per part de qui incompleix amb els tractes. Llavors, jo el que m'imagino i el que estic veient, d'alguna manera, és que totes aquestes iniciatives o tots aquests projectes que estem presentant o coneixent al llarg d'aquesta tarda i al llarg d'aquesta conversa, jo el que m'agrada pensar és que són tots complementaris i que serveixen per coses complementàries. N'hi ha que poden servir per coses molt similars, però la immensa feinada que han fet durant tot aquest temps l'Acció Solidària contra l'Atur o que està fent els països en vies de desenvolupament o Ecocredit o el que està fent FIARE en un sector tan complicat com és el de la banca o el que agrupa, el que ens agrupa totes les iniciatives com pot ser FETS, doncs són eines i projectes complementaris. I la CAF, les CAF, les comunitats autofinançades, no deixen de ser una eina complementària que jo us haig de confessar que fa molts mesos que estic intentant construir-ne una amb les meves companyes de vida i d'afinitat aquí a on visc i no m'està resultant fàcil. La gent no ho veu clar, la gent, cada un té la seva història i això que hi ha hagut iniciatives molt interessants en matèria de les CAF que han aconseguit, per exemple, coses complicades i cruels com és el retorn de cossos de persones, per exemple, africanes que moren aquí i volen ser enterrades en els seus països d'origen, doncs el finançament del trasllat del cos es fa a través de l'Estontin, però també hi ha gent que el que està fent és comprar-se terres col·lectivament als països d'origen per poder retornar quan la situació es calmi o quan la situació aquí es compliqui més del compte o
o quan es jubilin o el que sigui. Hi ha experiències de comunitats autofinançades que serveixen per això o per comprar neveres. O sigui, en el moment en què algú té un problema de calaix, doncs recorre, en lloc d'anar al banc, que no li donarà cap mena de facilitat, doncs recorre a la seva tontin, a la seva comunitat autofinançada, per sol·licitar aquest préstec. I és interessant el fet de com es genera tota aquesta confiança mútua amb elements molt cerimonials, de trobar-se cada cop un cop al mes a casa de no sé qui, berenar, vestir-se a tothom per igual, generar també mecanismes de confiança, de que la caixa on hi ha els fons no els pot obrir una sense la presència d'una altra i de l'altra de més enllà. Bé, una sèrie d'elements molt interessants que també ens donen molt per aprendre i per pensar sobre aquest tema. Sí, és confiança portada al màxima expressió. Totalment, totalment. Molt bé, Arnau. No sé si ho hem aconseguit, però ja ho dic, que no era la meva aportació d'avui. No, però ha estat molt entenedor, ha estat molt clar.